Estupendo. Hola, Tietes! Una nova aventura amb les tietes. Ja que l'hora s'ha acabat i fins a l'estiu no m'hi tornarà a haver, de moment fem un vídeo de jardineria que en sabem 0 i menys, però mira, no sé, de moment no el fem. Si després continuem, de moment no el fem. Si el pengem, comencem per treure etiquetes i buscar pedretes. He hagut d'esmicolar unes topatges que tenim a l'hort perquè no hi havia pedretes. Després de això per fer de natge. He hagut de fer servir això perquè no hi havia... Bueno, ja no servirà. Ups! Molt bé, ja tenim això posat. Paganes? Sí, no? No te l'aguanto aquí dalt, però... D'entrada, aquesta que n'hi ha tantes, aquesta seria una de les que hauríem d'aidejar. Sí. Hem de jardineres, jardineres, jardineres. Hem de jardineres. Aguanta que jo rasco. Perquè sóc un dau que va rascant la terra. Tal. Sóc un dau, no m'hi veig. Pensava que era com una de peix. Bé, ara mateix sóc un dau. Una espècie de peix. Sóc un dau que rasca la terra. Perquè si volem que aquesta secreta arribi davall, l'hem de descansar i després tornem a calçar. Què? Ho expliques molt bé. Que sí? Ho expliques tan bé! És que una mica d'alegria, família, tots molt tristos, me cago en Déu. Alegria, que és festa major! Vinga! Vagi plorant, vostè senyora, que jo planto la planteta i la terra, perquè sóc una jardinera. Aquestes pedretes. I es fas molt bé. Fes-ho bé! Fes un rot i a la merda tot. I tinc una planta molt grosera que no m'entofia. Una cartofia amb 3 pals. Senyores i senyors, una cartofia amb 3 pals. Bueno, família, Penya, trelles. Ja estem, anem a posar aigua aquí i el dia que s'hagin fet les arrels ens posarem a la planta, normalment. Ara mirarem de com ho posem, Que quedin en dos i que quedin rectes. Sí, exacte. Perquè la cosa interessant de veure una fulla d'aquí baix i que quedin rectes. Que tirar un dos més. Molt bé. Farem alguns apanyos més encara. Sí. Hola, Poli. Adéu. Estupendo.